Jo parlaré, ho he titulat la modelització matemàtica de la Covid, però em restringiré bàsicament a models que se'n diuen determinístics, que són els que avalen quan per grans quantitats d'infectats, quantitats relativament grans d'infectats, o sigui, el que avui aquests dies sento que en diuen transmissió comunitària, en contraposició al cas de grups petits, que llavors s'ha de fer una modelització més probabilística i s'han de fer altres coses. La meva, esclar, el meu objectiu és fer veure potser les bases dels models aquests determinístics, de com poden funcionar, fins on poden arribar les matemàtiques i fins on, diguéssim, no poden arribar. L'objectiu, el problema, és el que deia l'Anna, doncs, bueno, esclar, la pregunta és, bé, tu tens tota una sèrie de dades, com per exemple aquestes són les d'Estats Units des de fins a fa dos dies, i voldria saber, a veure, fins on, com continuarà l'epidèmia. O sigui, aquí sembla que està tirant cap amunt, però clar, voldríem saber si potser està començant a baixar o el que sigui. Aquí he posat un altre cas, a veure si espera, això, veig que funciona així. Aquí he posat les dades del Segrià d'aquests últims dies. Aquestes dades estan, i he posat aquestes dades, i les anteriors també, són casos nous per dia. O sigui, cada dia, per exemple, aquí el dia 31 de maig, doncs sembla que estem de l'ordre de 14 casos nous al Segrià. Ho dic això en el sentit de que quan ens mostren una curva, doncs el primer que hem de mirar és a veure aquella curva concretament, què és el que ens diu. En aquest cas ja dic, casos nous per dia. Una altra cosa de curva molt diferent seria els casos acumulats. Una altra curva molt diferent seria el número de morts per dia, etc. I llavors, doncs el primer que hem de fer és deixar les coses clares de què es tracta. Aquí també he dit, per aquí baix, de que aquestes dades ja he fet un promig, he fet mitjanes, el que en diem mitjanes mòbils de 7 dies, perquè si no es veu una cosa més com aparentment aleatòria, o dit d'una altra manera, es veuen efectes de, per exemple, els caps de setmana, que potser les notificacions són menys o el que sigui, llavors doncs, és molt convenient fer una mica de regularització en aquest sentit. Aquí també, doncs, per suposat, doncs, la pregunta és com evolucionarà. Va. Llavors, doncs, com es pot modelar això matemàticament? A veure, la idea és que per poder fer prediccions, doncs, el que es tracta és de saber com funciona, tal com ens estava explicant avui en dia, avui fa un moment l'Anna, i traduir-ho a matemàtiques. I el que fem quan fem això, doncs el que tenim és el que en diem un model matemàtic i llavors podem mirar de veure què ens diu. I bé, les bases d'un model matemàtic d'aquest tipus és el que vull explicar. I començarem pel principi o pel nucli del problema. I el nucli del problema és, com bé sabem, doncs els contagis, aquesta comunicabilitat que ens deia l'Anna. Llavors, com mesurem aquesta facilitat de contagi i com la incorporem en el model? Cada persona infectada, potser sintomàtica, potser no sintomàtica, potser ja té bueno, cada persona infectada en cada unitat de temps, cada dia, per exemple, doncs té un cert número de contactes. Aquest número n'hi dic K i pot variar d'una persona a l'altra. Jo, com que estic considerant una quantitat relativament gran de persones, doncs típicament considero una mitjana d'aquest valor K. Aquests contactes, no entraré en què vol dir contacte, perquè pot ser a través d'una superfície intermediària, el que sigui, etc. Però, diguéssim, aquests contactes bé, es traduiran o no en un contagi. Bé, tot depèn. Per exemple, clar, si estic contactant un altre infectat, doncs aquest no compta. Llavors he de comptar quants d'aquests contactes, diguéssim, són amb una persona susceptible. I llavors aquí he posat S dividit per N, seria la proporció de susceptibles respecte a tota la població. O sigui, per tant, aquest nombre de contactes has de multiplicar per S dividit per N
I encara l'he de multiplicar per un paràmetre Q, que seria la probabilitat de que aquest contacte, amb aquest susceptible, es transformi en un contagi, o sigui que efectivament es transmeti la malaltia. Bé, per tant, el que importa és tot aquest producte. Aquests són els contactes per cada infectat i per unitat de temps, que és aquesta K, per aquesta Q, per aquesta S i per N. Llavors, aquí, ho he posat així, H1, H2 són com una mena d'hipòtesis, no tenen més transcendència que enumerar-les una mica o fer veure que són hipòtesis. Estic suposant que aquests paràmetres K i Q, o el seu producte, que tenen el mateix valor per a tothom. Si no tenen el mateix valor per a tothom, perquè hi ha gent que contacta més, gent que contacta menys, més o menys cuidado, doncs llavors el que importa serà la mitjana d'aquest producte K multiplicat per Q. Després, una altra cosa és aquesta K, el número de contactes, com depèn de la població. Clar, si estic en una illa deserta, doncs no, o si estic en un envoltat de molts pocs habitants, doncs no contacto gaire gent. Si estic en un lloc amb molta població, doncs puc tenir més contactes. Aquí suposem que és proporcional, suposem que el número de contactes és proporcional a la població. Com més població hi hagi, més contactes tinc. Això és una d'aquestes hipòtesis que s'haurien de revisar, perquè amb un model més refinat, perquè hi ha com un efecte de saturació. Si creix molt la població, si la població de Barcelona fos el doble, doncs segurament tindria els mateixos contactes que tinc ara. Però una hipòtesi molt estàndard és que el número de contactes és proporcional a la població. Per tant, si aquesta K, aquesta K la poso proporcional a la població N, que estic dient la població total, i després divideixo per N, llavors se'n va aquesta N i em queda aquesta CQ. C és un paràmetre, Q és un altre paràmetre, multiplicat per S, per tant queda un paràmetre multiplicat per S, que és aquest paràmetre se'n diu beta, se n'acostuma a dir beta, aquests són els contagis per infectat i per unitat de temps. Llavors, una altra hipòtesi que farem és que el número d'infectats, la quantitat d'infectats, la considero una variable contínua, o sigui, parlaré de 3,4, potser són 3,4 milions d'infectats o 3,4 milers d'infectats, però bé, estic fent anar, estic suposant una variable contínua perquè en seguida parlaré de derivades, I això, clar, certament això només val quan tenim quantitats grans, si no, doncs han de ser models probabilístics. Bé, com es pot veure amb tot això, estic fent moltes hipòtesis que es desvien de la realitat. El número d'infectats no és pas una variable contínua. Però aquí deixeu-me citar una cita de que jo moltes vegades poso amb això de la modelització matemàtica. Tots els models són erronis, però alguns d'ells funcionen. O, tal com he trobat en un article referent a la Covid, que fa part del model aquest que jo presentaré, el model CIR, que és molt conegut, i el titula així, l'efectivitat de Unreasonable Effectiveness of Simple Models. O sigui, sembla estrany, però els models simples funcionen encara prou bé. I a veure, doncs seguint amb aquest lema, doncs suposarem que el nombre d'infectats és una variable contínua i em permetré el luxe de fer derivades, de considerar derivades. Per tant, si dic que els contagis per infectat són, és beta per S, doncs per unitat de temps, doncs això ja és aquesta derivada, són contagis per unitat de temps, per exemple per dia, doncs són beta per S, i com que això és per cada infectat, doncs això multiplicat per I em dona com creix la taxa de creixement del nombre d'infectats. O sigui, el nombre d'infectats creix d'aquesta manera, la seva derivada és proporcional a I amb el factor S a dintre. D'altra banda, bueno, això només pel que feia als contagis. D'altra banda, els infectats també varien a conseqüència de que alguns es curen i altres es moren. La quantitat de curats per unitat de temps és raonable imaginar que és proporcional al nombre d'infectats, o sigui, donat un nombre d'infectats, un cert percentatge es curen i un altre percentatge es moren. Val? I llavors amb això obtenim ja l'equació diferencial que es diu pel nombre d'infectats, que és que la quantitat d'infectats doncs varia d'aquesta manera,
els dos termes contenen el nombre d'infectats aquí, i en uns paràmetres. Va? I l'altra hipòtesi que també hem de fer, bé, aquí tenim el nombre de susceptibles que a mesura que vagin infectant-se gent, doncs va disminuint el nombre de susceptibles. Per tant, aquí aquesta S, en principi, bueno, aquesta S inevitablement, a mesura que hagin infectats, la S també variarà. Suposarem en relació amb això, suposarem bé, per cert, aquí aquesta H més mu a partir d'ara en diré gamma. Gamma és la suma de la taxa de curació i la taxa de mortalitat. Val. Doncs l'altra cosa que suposarem és que els que es curen queden immunes i, per tant, deixen de ser susceptibles. Per tant, els susceptibles, la població de susceptibles, només varia perquè quan s'infecten, llavors deixen de ser susceptibles i passen infectats. No tornen. Aquí no hi ha cap terme que seria H per I, que els que deixen de ser infectats es curen, passen, tornen a ser susceptibles. Si fos això, llavors haurien de modificar el model. Val. Bé, doncs aquestes equacions, i una altra que ara afegiré, doncs donen el que se'n diu el model SIR, S i R. S és, doncs, representa la població susceptibles i la població d'infectats, i R són el conjunt dels curats més els morts. Que en el fons fixeu-vos que les dues primeres equacions, amb dues equacions per dues variables S i I, ja en tindria prou. És per això que els curats i els morts, diguéssim, apareixen d'una manera menys protagonista. Però bé, de tant en tant va bé poder-s'hi referir. Val. I això és proposar la gamma per I, perquè gamma inclou tant la taxa de curació com la taxa de mort. Aquestes equacions estan associades als noms d'aquests senyors, Kermack, William Kermack, em sembla que és, i Anderson McKendrick, que són uns escocesos que a principis dels anys del segle XX es van dedicar a aquestes coses. Jo voldria fer èmfasi en que eren interdisciplinars. Em sembla que el John Kermack era inicialment metge, ara no em voldria equivocar. No, el que era metge inicialment és Anderson McKendrick, que era metge i va estar viatjant molt per les colònies britàniques i va estar a la Índia, i allà es va interessar, es va començar a estudiar matemàtica aplicada perquè veia que li servia. I el McKendrick era matemàtic però també era químic. I per cert, aquest McKendrick era químic i feia experiments al laboratori, i en un d'aquests experiments, per culpa d'una explosió al laboratori, va quedar sec, i tota la feina de matemàtic la va fer sent sec, parlant amb els seus companys. Val. Bé, doncs aquestes són les equacions del model SIR, són unes equacions diferencials, com són les equacions, per exemple, que descriuen el moviment dels astres, la mecànica celeste, i com totes les equacions diferencials, aquestes ordinàries, tenen aquesta particularitat, que en principi, si tu coneixes l'estat inicial, és a dir, els valors de susceptibles, infectats i els curats i morts al moment inicial, doncs resolvent les equacions diferencials determinen el futur a partir d'aquí. Determinen si coneixes els paràmetres beta i gamma i si coneixes els valors inicials, perquè clar, els valors inicials, per exemple, d'infectats, bé, doncs quants infectats hi ha ara a Catalunya? Pues, pel que de, tal com deia l'Anna fa un moment, doncs, per exemple, els millor n'hi ha que no els tenim detectats, perquè millor són asimptomàtics i no s'han fet proves i no els tenim comptats. Per tant, aquí tenim una gran incertesa, aquí també tenim una gran incertesa, perquè beta depèn dels contactes que té la gent i així, depèn de les mesures de contenció, del comportament humà, i clar, el comportament humà no el modela cap equació diferencial. Val? Gamma dependrà de... Gamma és essencialment l'invers del temps, és la taxa de curació. També dependrà de si es tenen més medis de curació o no. Per tant, tot això que en principi dona l'equació diferencial està subjecte a molta incertesa. Bé, aquí posava una curva de com els senyors Kermack i McKendrick, doncs, van fer veure com el seu model s'ajustava molt bé a dades experimentades reals d'una epidèmia de Bombai de l'any 1905-1906,
una epidèmia que potser era un estat més salvatge que el nostre, potser no s'intervenia tant, no es feien tantes proves i tal, i potser llavors és més fàcil. Quan... Va. Bé, llavors, però bé, com podem... Bé, llavors què passa aquí? Fixeu-vos que hi ha una cosa que simplifica molt les coses. De fet, estic parlant de qüestions diferencials, però de fet és molt senzill això. Perquè, sobretot, pels estadis inicials, que encara es pot considerar un estat inicial, o sigui, quan el nombre d'infectats és molt més petit que el nombre de susceptibles, 70.000 comparat amb 7 milions i mig, bé, doncs llavors la població susceptible essencialment varia molt poquet, varia la seva variació relativa és poqueta. I per tant, aquí puc imaginar-me que si l'ESA fos constant i per tant l'únic que estic dient és que el nombre d'infectats varia d'acord amb aquesta equació. I si a més suposo beta i gamma, això és una hipòtesi molt suposada, però per poder, diguéssim, entendre què està passant, si beta i gamma fossin constants, llavors és elemental saber que una funció que tingui com a derivada aquesta mateixa funció multiplicada per aquesta constant, doncs és una exponencial, exponencial en el sentit propi matemàtic de la paraula. I llavors la funció exponencial apareix de seguida aquí i la població d'infectats canvia de manera exponencial. Per exemple, aquesta exponencial serà creixent o decreixent segons que l'exponent sigui positiu o negatiu. Per exemple, això en aquesta figura d'aquests autors, doncs aquí tindrem els estadis inicials, tens una exponencial creixent i els estadis finals tens una exponencial decreixent, perquè en els estadis finals el nombre de susceptibles ja ha baixat molt, no sé si s'ha arribat a la immunitat de grup o no, i llavors doncs aquell factor beta S menys gamma arriba a ser negatiu i llavors doncs l'exponencial és decreixent. I entremig seria ja quan... Bé, aquesta curva, per cert, aquesta curva, fixeu-vos que és número de morts però per dia, però com que el número de morts l'estem suposant proporcional a la població d'infectats, aquesta mateixa curva, llevat d'un factor, del factor de proporcionalitat, també representaria la població d'infectats. Bé, doncs tenim en seguida funcions exponencials, en primera aproximació, almenys per valors petits de nombre d'infectats, que és aquí baix. Val. Llavors, aquestes exponencials creixent o decreixent, segons que aquest exponent sigui positiu o negatiu, o equivalentment, segons que el quocient de beta S dividit per gamma sigui més gran o més petit que 1. Aquest quocient beta S dividit per gamma, a diferència de beta S menys gamma té dimensions de temps a la menys 1, beta S dividit per gamma és un paràmetre dimensional que s'utilitza molt per mesurar, diguéssim, què tan dolent és l'estat de l'epidèmia. Se'n diu nombre de reproducció, jo tinc tendència més a dir-ne factor de multiplicació, en seguida faré veure per què, no sé si és la propera, sí. Perquè fixeu-vos, R és el producte beta S dividit per gamma, o sigui, beta S multiplicat per 1 dividit per gamma. Beta S, tal com he fet veure al principi, representa els contagis que hi ha per cada infectat i per unitat de temps. I 1 dividit per gamma, gamma és la taxa de curació i no costa gaire de veure, és bastant estàndard veure, que 1 dividit per gamma és el temps mitjà de durada de la malaltia. Per tant, si un infectat té tants contactes per unitat de temps i aquest és el temps en què en mitjana està malalt, doncs R mesura, per tant, els contagis que hi ha per infectat. Llavors, R té aquest significat i, per tant, i se'n diu nombre de reproducció o bé factor, jo en dic factor a vegades de multiplicació, i el que importa molt és si és més gran o més petit que un, perquè, clar, cada infectat transmet la malaltia a unes altres persones, que aquestes la transmeten a unes altres, i clar, si els contagis per infectat en mitjana són R, doncs quan el nou infectat també fa el mateix paper, doncs els contagis es multipliquen, no? I per tant, si és la mateixa taxa, doncs llavors amb N generacions, per dir-ho així,
Doncs el nombre que compteix és R elevat a N, és aquell esquema que ens ha ensenyat l'Anna d'aquell arbre que s'anava bifurcant i bifurcant i bifurcant, i és clar, doncs, si R és 2, al cap de 10 generacions, doncs R elevat a 2 elevat a 10 és 1024. Per tant, en 10 generacions, que poden ser cadascuna d'elles doncs, potser 5 dies, doncs ja tinc 1024 infectats. Bé, es multiplica. Això és la funció exponencial. I, per tant, tenim aquesta R elevat a N, és un creixement, diguéssim, exponencial o un decreixement, proliferació o extinció, segons que aquesta R, segons que la R sigui més gran o més petita que 1. Bé, llavors, per tant, per poder fer prediccions, doncs el que tocaria és mesurar aquests paràmetres o estimar el valor d'aquests paràmetres beta i gamma. I per estimar aquests paràmetres, doncs si miro una miqueta les equacions, per exemple, puc veure que, per exemple, gamma el puc estimar a partir d'aquí. A partir d'aquesta equació veig que gamma, agafant la R, recordeu que són curats més morts. Doncs considerant els curats en un dia més els morts en un dia i dividint pel nombre d'infectats que tenia aquell dia, doncs tinc una estimació de gamma. I per tenir una estimació de beta, observo que si sumo les dues equacions aquestes, em surt aquesta d'aquí, on ja surt només beta i no apareix gamma. Aquí I més R són els infectats, més R eren els morts i els curats. Per tant, I més R, en el fons, són tots els casos que hi ha hagut, independentment de si ja s'han curat o de si la persona aquella s'ha mort o què. Per tant, això d'aquí són els casos nous per unitat de temps. Això és com la D és com augmenta I més R, per tant, els casos nous i per unitat de temps, DT. I, per tant, la beta o beta S, els posaré junts, doncs la puc estimar en principi d'aquesta manera, a partir del nombre de casos nous per unitat de temps dividit pel nombre d'infectats. I, per tant, si faig el quocient de les dues coses, beta S dividit per gamma, doncs se'n van les Is d'infectats i beta S dividit per gamma em donaria la R, que en principi el puc estimar per aquest procediment. Bé, doncs tot això doncs m'hi vaig posar a fer-ho perquè dic que deixa'm veure com funciona això. I el fracàs va ser estrepitós. Va ser un fracàs estrepitós, perquè ho vaig aplicar en diversos llocs. No, veia que... A veure, perquè aquí passa una cosa. El paràmetre gamma, que és la taxa de curació, o diguem, comencem per l'altre. El paràmetre beta pot variar segons les mesures, si la gent es posa més o menys mascaretes, segons el comportament de la gent, etc etc. Però gamma, que és la taxa de curació i el seu invers del temps mitjà de durada de la malaltia, hauria de ser més estable. I, en canvi, em trobava que els valors aquests variaven molt amb el temps i tenia que anar canviant el valor, l'estimació i tal. I llavors vaig mirar alguns països que potser portaven més temps i que les dades semblaven més endreçades i encara el resultat va ser pitjor. Aquí poso, per exemple, el cas de Singapur. Vaig estar mirant el cas de Singapur i això és gamma a la menys 1. Doncs aquí de constant res, perquè aquí gamma varia per un factor de 300. Això és vamos, inacceptable totalment. Però passa això. Bueno, em va passar això. I què passa aquí? I bé, després de donar-li voltes i voltes i voltes, i en aquest cas a Singapur jo crec que vaig quedar prou convençut, el que em vaig donar compte que és que una cosa que estem acceptant les dades potser de manera massa poc crítica, o estava jo acceptant les dades d'una manera poc crítica. Perquè, per exemple, una cosa que convé distingir molt és el temps T, que n'he dit fins ara, seria el temps en què tenen lloc els fets. Per exemple, en aquest lloc una curació, o sigui, quan compto, doncs avui hi ha hagut tants infectats, ara, per cert, això doncs s'ha millorat molt, però fa 2 o 3 mesos no era tan així. Ara ja t'ho diuen, diu, bueno, dels 300 casos nous que hem afegit avui, alguns corresponen abans d'ahir, alguns altres a fa 4 dies, i alguns són d'ahir, i alguns són d'avui, realment, no? I llavors, això és molt, molt, molt important.
distingir entre el temps en què tenen lloc els fets, les infeccions, les curacions, els morts, i el temps en què són comptabilitzats. Perquè, clar, aquesta gamma, que jo deia, s'hauria de poder estimar d'aquesta manera, doncs, clar, si aquest número que estic posant aquí no és el mateix que aquest que poso aquí, derivar respecte a T i derivar respecte a S no és el mateix. Entre les dues coses hi ha un factor que és la derivada de S respecte a T, que pot ser més o menys important. I entre I de T i de S hi ha un factor fàcilment exponencial que seria el quocient entre aquestes dues coses. Per tant, el que estic mirant jo és aquesta gamma, el que estem mirant a partir de les dades és aquesta gamma tilla, i el que voldríem és aquesta gamma, i potser no són ben bé iguals. Bé, per tant, és molt, molt important a l'hora de tractar les dades el retard que hi pugui haver entre els fets i la seva comptabilització. I aquí, per exemple, en relació a això de Singapur, mirant-ho vaig descobrir que a Singapur feien una cosa, volien ser com diria jo, cuidadosos, acurats i tal, que un cop una persona ja s'havia curat, encara la tenien en unes instal·lacions especials durant 14 dies abans de no donar-li l'alta. I llavors el que publicaven com a altes, si un dia em deien que hi ha hagut 480 altes, de fet, eren com a curacions, això corresponia a 14 dies abans. I llavors vaig mirar aquesta cosa en detall i està explicat en un article, que ara no entrarem detalls en aquí, però és realment molt important de tenir en compte. I bé, després vaig estar buscant més en la bibliografia i vaig trobar aquest llibre que jo ara em miraria perquè té en compte aquest problema. I em va semblar, no m'hi he posat a aplicar els mètodes que diu aquí, però em va semblar que consistia bàsicament una mica, a mida que vas recollint dades, fer una estimació d'aquest retard de quan n'és i tenir-lo en compte ja quan reculls les següents dades, etc. Bé, llavors, tenint en compte això, bé, o dit d'una altra manera, llavors vaig fer vaig recollir dades, les vaig ajustar, i en alguns casos, com per exemple la Comunitat de Madrid, aquest és el cas en què se m'ajustava millor. Bé, què és el que se m'ajustava millor? La curva en punts, aquests rodons, són l'estimació de R amb el mètode aquest que he dit. I la curva aquesta, amb aquests diamants, diguéssim, que estan una mica esvaïts, és l'estimació de R mitjançant un altre mètode molt estàndard, basat en un paquet que se'n diu EpiSTIM, que l'usen molt a l'Institut Carlos III i moltes els de Imperial College de Londres, etc, etc, d'on és l'autora aquesta, Anne Cory, i que es basa, això seria un mètode més aviat estadístic, bueno, no, estadístic, basat en la variable aleatòria, que és tenir informació del temps que se'n diu de generació. El temps de generació seria el temps que media entre una infecció i una altra que provingui de la primera. O sigui, quan un infectat s'ha infectat en un cert moment, doncs en quin moment ell provoca una nova infecció. I això és una variable aleatòria perquè pot variar segons el cas, segons tots els descendents del mateix infectat i tal, té la seva mitjana, la seva distribució de probabilitat, i basant-se en aquesta distribució de probabilitat i en conèixer els seus valors de la mitjana, de la distribució típica, es poden fer estimacions també de R que tenen l'avantatge que només es basen en aquesta informació que acabo de dir, la combinen amb el nombre de casos nous per dia, i és un estàndard. En aquí, aquestes dues estimacions coincideixen força. I això jo ho atribueixo que en el cas de la Comunitat de Madrid, ja des de molt al principi, es van posar a endreçar les dades d'acord amb el temps en què havien tingut lloc els fets, i no només el temps en què eren notificats. En el cas de Catalunya, per exemple, l'acord ja no és tan bo, però encara per mi, encara déu-n'hi-do, perquè aquí en seguida, comparat amb el que em passava al principi, que no coincidia res. Bé, llavors, de cara a aquesta conferència vaig dir, miraré d'actualitzar aquestes dades, perquè fixeu-vos que això s'acaba el 10 de maig.
vaig voler actualitzar aquestes dades, però em vaig trobar, bé, això d'aquí seria l'estimació d'R amb aquest mètode de l'Epistim, això és amb dades d'ahir, dades d'ahir, tot i que em quedo aquí el 12, 11, 10, 9, potser això és el dia, correspon al dia, això correspon al dia 8. Em quedo el dia 8 perquè al fer les mitjanes de mòbils aquestes setmanals, doncs llavors ja te'n passes 3 o 4 dies i llavors no tens les dades d'avui. Però això és normal. Bé, però aquí no he posat les dades encara que obtinc amb el mètode aquest basat en el model CIR, perquè el primer que em vaig trobar és que a partir de mitjans de maig, bàsicament a partir d'aquest punt d'aquí, la Generalitat va deixar de donar, bueno, encara se'n donen, però dades d'altes, les dades de morts sí que hi són, però les dades de curats, d'alguna manera, doncs, hi són i no hi són, perquè tenim dades d'altes hospitalàries, però les dades d'altes hospitalàries són dels curats que van ingressar a l'hospital. Per tant, el que no tenim són dades dels curats que no van ingressar a l'hospital, per exemple. Llavors, és tot un problema. Tot i així, llavors se m'ha acudit de fer... Bueno, se m'ha acudit... hi ha una cosa que es pot intentar de fer, que és la següent. A veure, en principi, R és aquest quocient dels casos, casos nous, diguéssim, dividit pels curats i morts d'aquest dia. En principi, diguéssim, quants casos nous tinc al dia D, quants curats i morts tinc al dia D, i fent el quocient d'aquests dos increments tindria una estimació d'R. Però aquí és el que deia, de curats no tinc. No tenim potser totes les dades. Llavors, però clar, però de morts potser, de morts és una cosa bastant més, com diria jo, diguéssim, també és discutible si és un mort per la Covid o no, però són dades més objectives. I d'altra banda és raonable suposar que els curats, bueno, que... La relació entre curats i morts és un factor més o menys constant. O la relació entre morts i curats més morts és un factor més o menys constant, més petit que la unitat, tal com he posat aquí. I, a més, diguéssim, tots els que surten, aquests d'aquí sota el denominador, són tots els que surten de la malaltia. Doncs quants d'ells són morts? Això correspon més o menys al que l'Anna en deia la mortalitat, i que ja s'ha comentat, i em sembla que hi havia una pregunta, que com és que varia tant d'un país a un altre. I, per exemple, aquí a Catalunya i a Espanya, en els moments més àlgids fa 2 o 3 mesos, doncs més o menys podia ser d'aquest ordre, d'un cinquè. I això és perquè és el que deia l'Anna, clar, llavors els casos que es comptaven com a casos eren molts, la major part d'ells eren els que arribaven a l'hospital i aquells eren casos, molts d'ells ja crítics i el percentatge de morts era més alt. En canvi, si un busca a la literatura, un es troba que aquesta F seria de l'ordre de l'1%, o sigui, de la gent que agafa la malaltia, potser inclús asimptomàtics i tal, quants d'ells moren? Doncs un 1%, potser. Llavors, aquests dos valors són certament molt diferents. Però, bueno, suposem que jo tingués un valor de F. Llavors, el que faria és, per estimar R, utilitzaria aquest valor de F, i llavors això és casos, hauria de dir potser casos nous, i per morts en un dia, i faria aquest quocient, multiplicaria per F, i això en principi em donaria R. A continuació, mostraré el que obtinc per Catalunya suposant F igual a 0,2, suposant F igual a 0,2, el que em surt és això, que fins aquí és una cosa relativament acceptable, sobretot si haguéssiu vist coses rares que em sortien abans, però a partir d'aquí no. Ara, aquí, quan dic aquí, és el moment que hi va haver un canvi de protocol aquí a Catalunya, que van començar a comptar sospitosos, no només casos positius de PCR, sinó també sospitosos. Després es van començar a fer proves d'aquestes d'anticossos, etc.
Després, potser, en les mateixes proves de PCR es feien a més gent, no només els més greus, sinó els que tenen més o menys algun símptoma. Per tant, d'alguna manera, aquest creixement d'aquí està reflectint no tant l'augment de número de casos, sinó que estem eixamplant el concepte de cas, per exemple, per dir-ho d'alguna manera, no? Bé, llavors encara he fet una altra cosa que és bé. Suposem que a partir d'aquí estem acostant-nos més al nombre real de casos i, per tant, ens hauríem d'estar acostant més a aquesta F ideal que he trobat en algun article que diu de 0,01. Doncs el que he fet és el mateix, si com fins aquí he suposat F igual a 0,2, constant, a partir d'aquí la suposo una F que asimptòticament es va acostant des de 0,2 a 0,01. Aquí em sembla que poso els seus inversos. I llavors surt una cosa més raonable, més raonable, un acord més semblant entre les dues maneres diferents d'estimar aquesta R, aquesta molt establerta, i aquesta altra manera que faig a partir del model C. Bé, això, si més no, doncs ens porta a reflexionar sobre què estem considerant com a cas. Quan diem un cas nou, doncs d'especificar què volem dir, i el fet d'afrontar que si fem més proves, clar, en trobarem més de casos. Això també em sembla que s'havia sortit una miqueta. Llavors, l'altra cosa que era inevitable de presentar és a veure com es veu des d'aquest punt de vista el cas del Segrià i que avui és de superactualitat d'avui, d'ahir, i d'aquests últims dies. Què ha passat al Segrià? Aquí, això seria la corba d'estimació d'R amb el mètode aquest d'EpiEstim, el mètode més estàndard, corresponent al Segrià. Fixeu-vos que això serien els estadis inicials de la malaltia, això és l'època del confinament. Aquí hi ha uns... Bé, això no ho he dit. Aquí és el valor R igual a 1, el marco en vermell. Estic marcant com a valor crític. Aquí hi ha hagut unes èpoques en què ha sigut R més gran que 1, el Segrià, i aquí últimament també és més gran que 1. Bé, doncs el que ha passat una miqueta és una mica... En algun moment, ara diré, no sé si dir-ho, diré així, mala sort, perquè fixeu-vos el que va passar. Això era la corba que hi havia fins aproximadament el 24 de maig. El dia 25 de maig, que era dilluns, aquí el que tinc marcat aquí són diumenges, el dia 25 de maig, que era dilluns, la Generalitat va dir que posava el semàfor, això vull dir per mi semàfor vermell, va dir que l'àrea sanitària de Lleida no passaria a la fase 2 perquè veien això, aquestes erres més grans que un i, per tant, l'àrea de Lleida no passaria a la fase 2. Es va adoptar una decisió correcta, per tant, es van mantenir mesures més de més confinament, restriccions, etcètera, etcètera. Al cap d'uns dies, al cap d'una setmana, bé, quan deia que no passaria a fase 2, eren decisions preses que es posaven en pràctica al cap d'una setmana. Al cap d'una setmana, el dilluns 1 de juny, es va dir que, d'acord, que el dia 8 de juny, dilluns també, ja permetrien que l'àrea de Lleida passés a la fase 2, perquè veien aquests valors d'aquí ja inferiors a la unitat i en principi vol dir això que l'epidèmia se'n va de cara a disminuir i extingir-se. I què ha passat últimament? El que ha passat últimament és que aquí el dia 15 de juny, quan ja es tractava de veure si passem o no a la fase, passàvem o no a la fase 3, el dia 15 de juny es va dir, bueno, doncs l'àrea de Lleida segueix amb valors més petits que la unitat i, per tant, es va decidir aquí, per tant, no ho sé, amb això i una mica de ganes de que es normalitzin les coses, doncs es va decidir, doncs, el 15 de juny es va decidir que el dijous 18 de juny ja, doncs, es permetria que l'àrea de Lleida passés a la fase 3.
I malauradament això, si s'hagués decidit un parell de dies més tard, doncs potser s'hagués decidit diferent, perquè els dies següents, els valors de R, clar, també va contribuir al comportament de la gent els dies següents, eh? Els valors de R doncs van ser més grans que un. I així és com ens trobem ara. Ara que hi ha un últim valor més petit que un, però no n'heu de fer molt de cas, perquè els últims valors, com que en base a mitjanes de 7 dies, que els últims ja ha sigut cap de setmana, etc etc, tot i que aquest valor refereix a 5, 6, 7, 8 de juliol, bé, aquí encara no podem fer volar coloms. Eh? Però bé, jo crec que és un bon exemple de com els models matemàtics ens ajuden o ens poden ajudar a prendre decisions. Aquí ja estic acabant. He volgut, al final he volgut incloure una mica una transparència, res, molt poqueta cosa a dir, com variacions d'aquest model. Perquè, clar, aquest pot dir que és el model potser més senzill d'aquests models deterministes, és el model més senzill possible, el model SIR, que, diguem-ne, funciona fins a un cert nivell. Però, clar, hi ha una màxima que diu que has de mirar de mantenir el model més senzill possible, fins que vegis, no, és que aquest no serveix, ha de ser més complex. Doncs bé, si fa falta que sigui més complex, doncs llavors, si és necessari, doncs llavors hauríem de passar a models més complexos. I què pot ser necessari? Per exemple, una cosa que pot ser necessària, bé, altres variacions, eh? Si les quantitats d'infectats són baixes, llavors ja no podem parlar de derivades i tal, llavors hem de passar a models probabilístics. I fer això de seguiment de contactes i tenir en compte les probabilitats i, per tant, els models probabilístics ens poden donar un resultat o un altre segons l'atzar i potser hem de fer mitjanes després, etc, però ja hauríem de fer models d'una altra mena, no models determinístics. Una altra cosa a tenir en compte és que aquí en el model SIR es dona per suposat de que no té en compte que hi ha un període d'incubació que la probabilitat que un infectat comença a transmetre la malaltia quan porta ja uns dies d'infectat i en certs moments la transmetrà més o menys i això pot ser necessari considerar aquest factor. Eh? Val. Una altra cosa potser més important és potser, igual com hem dividit els susceptibles, infectats, curats, morts, doncs potser tenir en compte els infectats però asimptomàtics. O hi ha un model, a vegades es parla d'exposed, però com un altre compartiment, de tenir-lo en compte. Però, clar, aquí estem amb el que deia abans. Si prou feina sabem el número d'infectats, doncs els asimptomàtics, per quin és el valor inicial? Quins són els paràmetres de amb quina facilitat transmeten la malaltia o no. Per tant, en seguida tenim més paràmetres a estimar i, per tant, encara que el model en principi sigui més complet, però potser no el podem aplicar a la pràctica. I per acabar, i resumint molt, dic resumint molt i, per tant, he posat algunes conclusions, eh? Diria, doncs, que aquests models només permeten fer prediccions a curt termini. No podem pretendre fer prediccions a llarg termini, si més no, prediccions acurades. A veure, això tots estem acostumats a que les prediccions meteorològiques tampoc poden ser gaire a llarg termini. Ens poden dir el que passarà la setmana que ve i no gran cosa més. Amb precisió no ens poden dir gran cosa més. Doncs aquí ens passa una miqueta el mateix. Sobretot perquè, clar, el comportament humà no el podem modelar fàcilment. Eh? Hi ha una part que no és modelable. Bé, tot i això, jo crec que amb això que estava fent veure al final, tot i això, crec que els models matemàtics sembla que poden ser útils per ajudar a prendre decisions, eh? Per ser crítics amb el que tenim davant, analitzar-ho bé, distingir, per exemple, això ho diré ara.
Per poder fer tot això calen, però, dades el més acurades possible. No pot ser que clar, tu et mires, a veure com ho he mirat abans avui, et mires, per exemple, inclús a Catalunya, clar, jo potser és que no, hi ha algunes coses que no les he interpretat correctament, però amb una font veig que diu número de casos acumulats fins ara 76.318. I amb una altra font, també de la Generalitat, del Departament de Salut, diu 68.055. Clar, llavors, doncs, aquí hi ha 12.000 casos de diferència que no sé ben bé què responen. I si no sé què responen, que potser és culpa meva, però llavors no podré modelar-ho adequadament. Per tant, s'ha de ser molt acurat a l'hora de donar les dades, de definir-les bé, què estan descrivint. Per exemple, això que em va passar a Singapur, doncs no és el mateix donar d'alta una persona o quan es va curar. L'hem donat d'alta avui, però de fet sabem que ja el donàvem per curat fa 14 dies. Bueno, doncs haver-m'ho dit abans, perquè potser ho tindré en compte en el malalt. Res més. Només per això és tot per part meva. Moltíssimes gràcies, doctor Mora. Passem al torn de preguntes. Hi havia una primera pregunta. Aleshores, quina credibilitat podem donar a les previsions de futures quarantenes? Què vol dir? Bueno, no ho sé, això és el que diu la pregunta, eh? Previsions de futures quarantenes, potser volia dir el que deia abans d'aquella sí, cita de Caen. No, jo potser també, si no es pot predir a mig termini, predir quarantenes a la tardor no té cap base. A veure, jo crec que, a veure, les prediccions aquestes que no podem, que només podem fer a curt termini, doncs es vanen amb el que hem après en aquests últims mesos, no? Llavors, clar, per fer prediccions del que pot passar, això és com, abans deia que és com el temps meteorològic, que no es poden fer previsions molt acurades. Clar, sí que es poden fer previsions sobre el clima. No pots dir plourà el dia tal, però pots dir la mitjana de pluja l'any que ve serà tal, no? Però, clar, per això necessitem aprendre més també una miqueta més llarg, clar, o sigui, com es comporta estacionalment el virus aquest. Necessitem altres coses que tampoc no hem pogut arribar ni a veure'ls. Val, gràcies. Una altra pregunta és, s'observa una certa volatilitat, aleshores, si seria més interessant utilitzar equacions diferencials estocàstiques? Això ja, entre un domini que no domino, entre un camp que no domino pas... El que passa, esclar, suposo que llavors... Bé, per exemple, una cosa que no és ben bé el mateix, però suposo que té a veure. En un cert moment pensava, esclar, jo el que no he fet en cap moment és posar una gràfica de continuar l'evolució a partir del passat i veure el futur, no? Però si ho fes, llavors, en seguida, per fer una cosa ben feta, doncs potser has de considerar un interval d'incertesa al voltant d'això, i deixar reflectit aquest aspecte d'incertesa. Sí. Sospito que les qüestions diferencials estocàstiques podrien tenir en compte això, podrien reflectir. Sí. Val, una tercera pregunta diu els pisos del Segrià es poden justificar per l'entrada de temporers de manera descontrolada? Les dades coincideixen o no? No ho sé dir. No ho sé dir, però el que sí que és veritat és que, a veure, que hi ha, a veure si ho tinc per aquí, que cap al mes de maig, o sigui, fa dos mesos, maig, juny, juliol, fa dos mesos ja s'observen, diguéssim, coses descontrolades. A veure, jo crec que no es pot dir pas la font, eh? D'acord. Hi ha una pregunta una mica més tècnica. Diu, hi ha estudis que descriuen CIR i SEIR i models semblants com a hamiltonians? Bé, en el...
No sé ben bé què vol dir. En el cas del CIR, el que passa és que de les tres equacions hi ha una cosa que es conserva, S més I més R es conserva la força, i llavors tenint en compte això, si beta i gamma són constants, cosa que no és, llavors pots fer alguns desenvolupaments matemàtics, que pots deduir algunes coses, però jo crec que això, si beta i gamma deixen de ser constants, que és el que hem de fer, és emmotllar-nos a com van variant aquestes coses, llavors deixa de tenir utilitat aquestes. Una altra pregunta que crec que també és interessant, aviam. Per què K poblacional és la mitjana de les K individuals? Podria ser que un cert segment de la població, per exemple, franja d'edat, actués com a autopista de transmissió? Sí, Què ens poden dir els models teòrics simulacions d'aquesta possibilitat? A veure, aquí pues, hi ha, per exemple, crec que demà hi ha alguna xerrada que parlarà més amb aquest tipus de coses. Bueno, potser no ben bé aquesta, sinó una altra. Igual com es pot distingir entre aquests diversos compartiments, que es diu susceptibles, exposats, infectats, recuperats, etc. També es pot distingir entre considerar un compartiment per cada grup d'edat, per exemple. O una altra cosa que potser encara és més útil és distingir segons el temps que un porta d'infectat, diguéssim, perquè la facilitat amb què transmets la malaltia pot variar. O sigui, és el que deia, quan he posat uns punts suspensius de variacions d'aquests models, pots començar a obrir tota una caixa i anar fent variacions i també podries incloure he arribat a veure doncs, els ratpenats i els pangolins i quina població tenen quina fracció n'hi ha d'infectats i contacte amb els humans, etc. Sí, això les possibilitats es multipliquen. Una altra pregunta que té el seu interès. Diu, en retrospectiva, podem trobar quin és el nivell de confinament just per mantenir la R just per sota 1? Ja, sospito que... O sigui, això el que està preguntant és com les mesures tipus portar mascareta o no en Sí. espais oberts, portar-la en reunions no, de màxim 10 persones, etc., com això es tradueix en un valor, Sí, no? suposo que és intentar afectar la C, no? La C que has dibuixat al començament. Sí, aquella C o la beta O la directament beta o... directament, intentar regular, diguem-ne, Sí. Hi ha un el nombre de estudi... contactes. És a dir, quines mesures poden mantenir un nombre de contactes tal que Sí, a veure, un estudi d'aquests he vist darrerament un article a Revista Science publicat fa 2 dies, o 3, el dia 10, em sembla que era. Deu ser el mateix número de la Revista Science que deia l'Anna, en el qual analitzaven en aquestes curves, jo també ho he intentat, però no he vist gaire llevat d'aquestes coses que he observat al Segrià. Però a Alemanya, allà han analitzat, diguéssim, han mirat a detectar les diverses mesures que es van prendre al llarg del temps, a veure si es poden detectar dins de la curva, identificar dins de la curva, i això correspondria més o menys a la pregunta. Hi ha un Sí. article de la revista Science de fa pocs dies. Bueno, després hi ha algunes preguntes sobre el tema si les dades són acurades o no són acurades. Les darreres dades últimament són més acurades que abans. Jo, a mi, encara no, jo m'ha defraudat una mica, però jo vaig deixar el tema durant un parell de mesos, quasi bé, durant unes setmanes, i m'he trobat que... A veure, estic segur que... A veure, ahir vaig estar revisant i vaig veure que van reordenant la sèrie cronològica i vaig veure ahir vaig agafar les dades de nou, les havia agafat 2 dies abans, i vaig veure que havien canviat valors de fa inclús un mes o 2 mesos, hi havien 3 casos més aquí, 2 allà, etc, etc, etc. Ara, jo hi ha coses que encara no entenc. Potser hi ha més dades,
però s'ha d'investigar una miqueta, no te les trobes ben descrites potser immediatament, eh? I això és degut a que el dia a dia és massa estressant i no hi ha gent que es dediqui a netejar les dades o a diguéssim, a fer-les més, a revisar-les i que caldria dedicar diners i esforços a que algú Jo potser crec, reparés les ara que dades. tenim experiència, potser caldria dedicar diners i esforços abans, potser, a deixar ben estudiar, a criticar molt el protocol, criticar en el bon sentit de la paraula, o sigui, per planificar com fer-ho, eh? Perquè em dóna la sensació, per exemple, allò que em vaig trobar a Singapur, que donaven altes en un moment, i de fet ja portaven 14 dies curats. Clar, 14 dies amb un... Si la cosa està creixent Sí, exponencialment, sí. alguna cosa allà, he elevat a un petit exponent per 14, doncs no sé què. Llavors, doncs clar, és molt fàcil caure en errors d'aquest estil. M'han dit que hem de donar quantes altes. Bueno, doncs, bueno, no, per precaució, aquests els deixem aquí 14 dies més en aquestes instal·lacions, que ja sabem que estan curats, però no els donem d'alta fins passats 14 dies. Llavors, doncs, em trobava, i clar, s'ha de ser conscient del problema, sobretot d'aquests retards, i llavors potser, clar, el que no podrem és recuperar dades que hem perdut. Ah, clar. Perquè jo sentint la xerrada i lligant amb alguna pregunta de la sequera pendents, ja tancaríem aquí. És el problema, és a dir, hi ha bastant més problema de manca de cura de les dades que de model, no? Aleshores, ser molt crítics amb els models i buscar models millors quan potser el problema principal és que les dades són dolentes o no són prou bones, doncs potser hauríem de dedicar més esforços a Sí, depurar les dades, no? molt important. Jo em vaig mirar, per exemple, el cas d'Islàndia, quan aquí anaven apareixent les dades cada dia, uns valors d'alt. Allà veies que anaven revisant els valors de l'historial anterior i veies una cura que aquí, bueno, potser per manca de medis, eh? Vull dir, a millor sabem el que s'ha de fer, però no podem fer-ho, jo què sé. Però realment el problema de les dades, que això potser connecta amb la propera xerrada, el problema de les dades és realment important, eh? A part del model. Molt bé. D'acord, moltes gràcies. Potser ho deixem aquí i passem a la xerrada.